Soc l'Àngela i soc una voluntària del projecte Chat Plus que lluita per promoure l'abandonament de la mutilació genital femenina. Avui ens hem reunit amb l'equip de La Incòmoda per tal de tractar a través de l'art la mutilació genital femenina. La idea és acabar fent un còmic amb dues històries per explicar el nostre projecte i així arribar a més gent. Considerem que és una forma molt original, creativa i eficaç de promoure que més gent s'uneixi al projecte i així lluitar contra la mutilació genital femenina.